El problema de la asexualitat es dona molt més del que la gent s'imagina. De fet, la majoria de les problemàtiques sexuals són la cara B de la sexualitat de la que poques vegades s'hi parla. Sempre es parla de la cara A, de la cara amable, de la cara lúdica i la cara del patiment, la cara ingrata. La sexualitat genera molts conflictes i moltes angoixes. La asexualitat és una d'elles. Sí que tractem, sí que ens trobem, especialment i sobretot, dones. Que una frase que moltes vegades hem sentit és la frase «Tant de bo la sexualitat no existís». Una frase que hem sentit diverses vegades. Perquè ella viuria la relació de parella des de la complicitat, des del recolzament, des de l'amor, en el sentit convencional, però viu la sexualitat com una pressió, com una exigència de la parella, que salpica la seva esfera sexual, creant una animadversió cap a la sexualitat i també cap a la persona que li pressiona sexualment. Que li pressiona segurament d'una manera obeint a un desig, no amb ànim d'incomodar o d'agredir. O per què hi ha dones, sobretot, també hi ha homes, però no tant, eh? Per què hi ha dones amb aquesta peculiaritat? Segurament intervenen factors que se sumen. D'una banda, elements de la bioquímica que determinen una desconnexió d'aquest recurs en última instància del sistema nerviós. La bioquímica, aspectes educacionals, culturals i, òbviament, el tema del trauma. Noies o dones que han viscut abusos o situacions sexuals traumàtiques han sigut esdeveniments suficients per generar una desensibilització o un desinterès, una animadversió cap a la sexualitat. I generalment, o és una de les tres situacions, a vegades se solapen l'una i l'altra. El que passa que la sexualitat és l'activitat humana més peculiar, on no hi ha referents vàlids, ni hi ha criteris de normalitat. Podem dir que hi ha tantes sexualitats com persones. Allò que a aquella persona li motiva, a l'altra li motiva gens. Allò que a ell li fascina, a ell li deixa indiferent. I aquí entraria un tema d'intensitat o nivells de desig des de persones hipersexuals que necessitarien d'una activitat sexual intensa i continuada, persones no tan sexuals, persones menys sexuals, persones molt poc sexuals i, finalment, persones asexuals. Clar, des del punt de vista psicològic, això s'ha d'atendre en la mesura que implica un problema personal o de parella. Però, amb tota franquesa, resoldre una asexualitat perfectament instaurada amb una dona és molt difícil recomposar-la. Si mai ha tingut aquest recurs, si mai ha existit en els seus recursos emocionals la capacitat de sentir sexualment o d'interessar-se o de sentir la menor atracció cap a persones, diguem-ho així, del mateix sexe o d'altres sexes. Dins dels asexuals hi ha més grups com els demisexuals, els grisos, els romàntics. Tenint en compte que els asexuals, en teoria, no es senten Atrets. atrets, sí, per altres persones sexualment. Què opina vostè de que dins d'aquest col·lectiu sí que hi hagi gent que tingui relacions?
dins del col·lectiu de les persones asexuades sí, o sigui, que optin per tenir relacions asexuals, sexuals. En teoria no volen tenir relacions, però dins sí que hi ha membres i grups que sí que les tenen. Ja. Yeah. Bé, em costa imaginar viure la sexualitat sense l'element previ del desig. Parlem sempre de disfuncions sexuals quan una de les tres tecles falla, i les tres tecles són la capacitat de sentir desig, la capacitat de sentir l'excitació i la capacitat de sentir l'orgasme. Quan una de les tres tecles falla, parlem, en termes genèrics, d'una disfunció sexual o d'un trastorn sexual. Per tant, la possibilitat de que en l'univers de les persones asexuals jugui, diguem, o contemplin l'activitat sexual, costa imaginar-la com una relació mecànica, com una relació funcional, sense l'element de desig o de l'atracció. Potser darrere aquestes pràctiques sexuals en l'àmbit de la asexualitat, suposo que hi ha un intent d'aconseguir sentir, un intent de trobar la capacitat de sentir sexualment. Òbviament, fent un símil molt barroer, és com menjar sense tenir gana, és com beure sense tenir set. La pràctica sexual en l'àmbit específicament sexual genital estaria en l'àmbit de l'experimentació, potser anecdòtic. Parlem de persones que el tema sexual, el tema de la libido, i si en última instància de la testosterona, està a nivells baixíssims o potser inexistents. Testosterona tant en els homes com en les dones. Es vincula molt la testosterona en l'àmbit masculí, però també és l'hormona implicada en la sexualitat femenina o en el desig sexual femení. Imaginar activitat sexual en l'univers de les persones asexuades costa imaginar, a no sigui per buscar, buscar el recurs o la capacitat de poder sentir, independentment que el component romàntic, amorós, afectiu, carinyós, ternura, etc. són elements presents. Persones que a vegades comenten que tant de bo la sexualitat no existís, no estan invalidades per viure l'afecte o l'amor o la tendresa amb les seves parelles. El que passa és que la implicació genital no la contemplen. Una frase que sentim molt és, escolta, mira, és que quan em toquen les zones genitals, mira, és com si em toquessin el genoll, què vol que li digui? No sento res. I si a vegades faig alguna cosa, mira, és que per complaure'l. Independentment que, clar, estem parlant del nostre àmbit cultural, social, històric, però és molt probable que les nostres àvies, besàvies, en un context cultural, rural, inclús revestit d'elements religiosos, segurament hi havia molta claudicació en moltes dones pel que fa a la sexualitat. Hi havia una negació en aquest context de dones d'èpoques passades, no tan llunyanes, on la sexualitat potser la dona la contemplava com, en molts casos, com una forma de contentar la parella masculina. Dissortadament això avui dia seria molt residual, anecdòtic, la qual cosa no vol dir que es doni, també es dona avui. Fer la concessió sexual a la parella masculina, mira, perquè estigui content i perquè no s'enfadi. Bé, i creu vostè que és adient posar-li etiquetes a tot? No, etiquetar la sexualitat és un dels greus errors. Per què? Perquè la sexualitat és dinàmica i canviant. Molt més del que ens imaginem. És dinàmica en el decurs de l'evolució de l'individu en quant a gustos, en quant a intensitats, en quant a preferències. Hi ha èpoques en les quals hi ha un gran desig sexual, possiblement a l'època més juvenil. Altres èpoques la sexualitat es relaxa, i altres èpoques es pot incrementar, i altres èpoques, etc, etc. És molt fluctuant. I això genera molta angoixa a moltes persones,
potser perquè no tenen integrada aquesta realitat, que no és una línia contínua, que és tremendament fluctuant. Sempre diem que la sexualitat és material sensible. Material sensible perquè és tremendament fràgil. A un disgust, a una mala cara, a haver enfadat amb el jefe, una mala mirada. Tot això ja desmunta la possibilitat de viure la sexualitat. És molt fràgil. En qualsevol cas, preguntaves? Les etiquetes. Exacte. I etiquetar, a partir de que la sexualitat és dinàmica, etiquetar-la és absurd. Sabem, i això entraré dins de l'àmbit de la privacitat, de persones que han tingut una trajectòria sexual, potser heterosexual, i en un moment donat a la seva vida s'ha decantat, eh? I, mira, i ha despertat la possibilitat de sentir l'homosexualitat. I a vegades també hi ha una mena de renúncia, que hi ha homosexualitat que he viscut uns anys per tornar a l'heterosexualitat. Ens resistim, ens neguem. Clar, quan apareixen aquestes possibilitats, de que un... Bé, Freud ens deia que l'home és... l'home i la dona, el ser humà, és potencialment bisexual. Possiblement més les dones, en el sentit de que les dones no són homofòbiques. Les dones no tendeixen a tenir fòbia a l'homosexualitat. Només cal mirar la sortida d'un institut o d'una escola, com les noies doncs, es poden tocar, la brusa que portes, el pentinat que portes, a veure, deixa'm això, deixa'm tocar-te, tal. Aquest no temor al contacte ens dona pistes, no?, de que en la dona la bisexualitat pot estar més latent per raons culturals o poder inclús biològiques. L'home desenvolupa una animadversió, una fòbia a la homosexualitat. Seria com imaginable traslladat això a que uns nois a l'institut, a la sortida, es poguessin tocar i quins pantalons portes i que bé que et queden. És com bastant inversemblant. Els homes tendeixen a ser homofòbics. Vull dir que la sexualitat variable i fugint d'etiquetes no porten enlloc. Durant una època puc ser una persona sexualment molt vital, una època, una sexualitat molt apagada, descobrir des de la meva intimitat un potencial bisexual que he descobert amb la mirada d'una persona del meu mateix sexe o d'una proximitat, sentir alguna cosa que òbviament me la nego, m'avergonyeixo, me la censuro, però aquest sentiment pot fluir amb relativa facilitat. Per tant, l'etiqueta és homosexual, és asexual, és bisexual, és heterosexual. En qualsevol cas, no són etiquetes vitalícies. La sexualitat varia en moments vitals, i quant a preferències, i quant a gustos, i quant a intensitats. Vale, ara mateix hi ha un debat actual que si l'orientació es tracta d'un moviment social, si es tracta d'un moviment social o és una elecció per la modernitat i que, per tant, es posa en dubte que sigui permanent. Ja, sí, entenc bé el que plantegeu. Si és per moda, si és per elecció, exacte, sí. I per tant si és... Exacte. És molt difícil que l'impuls sexual, el desig sexual, la pulsió, que és la paraula que Freud utilitzava, la pulsió sexual, pugui respondre a criteris, a veure, d'estratègia o de convicció o de decisió. Generalment, la incapacitat per sentir sexualment no és una elecció. Encara més, potser la immensa majoria de persones que es consideren asexuals o que no senten sexualment, aquesta condició la viuen des del patiment, des de l'angoixa. Voldrien sentir sexualment, com la resta de les persones. No està en una decisió, no està en una moda, de que el sexe està sobrevalorat, a mi el sexe no m'interessa, no sé per què us interessa tant, jo em desmarco, tinc coses més importants que fer, no tant des de la decisió, perquè en última instància estem tremendament condicionats
pel tema bioquímic. És més, com estan determinats medidors bioquímics, oxitocina, testosterona, dopamina, que poden determinar la meva sexualitat, inclús més que el tema educacional i cultural. Sabem que nenes que van anar a les monges de petites i que van tenir una educació sexual bastant reprimida, no necessàriament de joves o d'adultes han claudicat en la sexualitat. No estan condicionant, és a dir, la sexualitat, en la mesura que és una condició evolutiva, té una força extraordinària, és una posició d'un gran poder. Per tant, no és un tema de moda o d'època, o de que mira, ara hi ha un grup de persones que s'autoafirmen dient que són asexuades. Més aviat és que fan manifesta una realitat que sempre ha existit. Persones, especialment dones, que el sexe no el contemplen com a sensació. I quins són els fonaments bàsics de la sexualitat com a identitat? De la asexualitat. De la sexualitat. Els fonaments bàsics de la sexualitat com a identitat. A veure si entenc això, aprenem d'una altra manera. Els fonaments bàsics de la asexualitat. Els fonaments bàsics de la sexualitat. Suposo que t'ha respost. El tema del component del pes que té la bioquímica, el pes que té el tema educacional. Bé, doncs intentaré resumir-t'ho. Si el que preguntes és el per què es dona la sexualitat, l'asexualitat, els fonaments, contemplarien tres paràmetres. Un seria traumes en la infantesa, en l'adolescència, o en l'època adulta, que el cervell hagi connectat sexualitat amb trauma, amb dolor, amb angoixa, i per tant, clar, en el meu cervell queda anul·lada aquesta esfera sexual, el tema traumàtic. D'altra banda, el tema, diguem-ho així, congènit, el tema que va amb mi, que la meva bioquímica no està preparada per conviure amb els estímuls sexuals. Finalment, el tema educacional, cultural, si ha hagut un bombardeig amb aquella nena, amb aquell nen, que el sexe és dolent, és nefast, és ingrat, és pecaminós, també pot reduir la posició sexual. Però em costa imaginar que el tema, diguem, informatiu, o el tema d'influència, o el tema de la culturalització, pugui, el tema social o familiar, pugui inhibir una sexualitat a un nivell zero. Jo contemplaré més els dos paràmetres, el del trauma i d'una bioquímica determinada. Bueno, vaig a mirar un moment la càmera, que als 20 minuts es talla, crec. Per seguir.